Bon dia i bona hora. Soc en Marc, el vostre escaquista de confiança. Avui us vinc a parlar del que ha passat aquesta última setmana. Que han passat moltes coses. I no em refereixo al campionat d'edats, que ja està més que cobert, sinó al fet de que diversos influencers catalans han comentat coses d'escacs. Per exemple, Barcelona Singular, amb 20.000 seguidors, feia aquest tuit destacant que a la Superia de Sant Antoni es juga a escacs cada diumenge i, per la seva banda, en Berti, de Canal Malaya, demanava jugar una partida amb urgència. Fixeu-vos en l'ara mateix. Veureu que vaig aprofitar per fer una mica de spam. I un altre youtuber, l'Albert Lloreta, que té 10.000 seguidors, més o menys, retuitava un article al New York Times sobre l'augment de l'afició en els streamers d'escacs. Aquelles persones com Nakamura, sobretot, amb centenars de milers de seguidors que es dediquen a comentar mentre juguen partides a través de directes de YouTube i de Twitch. A l'article es comenta la nova sponsorització d'en Nakamura per part d'una empresa especialitzada en els eSports. I poca broma amb els escacs com a eSports, perquè també Chess.com ens explicava aquesta setmana que ha fet un acord de col·laboració amb una de les empreses líders de cadires per streamers. Així que, amb tot això, es nota que els escacs estan de moda. I per aprofitar aquesta febre i pujar-nos a la cresta de la onada, vinc a fer-vos 3 propostes. Us porto 3 solucions per fer que el món dels escacs creixi i que més persones ens hi puguem dedicar. Anem a veure com guanyar visibilitat i la primera solució no podia ser de cap altra manera per la rellevància del fet en si mateix que aprofitar l'acord de Chess.com amb l'empresa aquesta de cadires i convertir la taula de diàleg en una partida d'escacs mentre el president Quim Torra i el Pedro Sánchez seuen a les cadires dels gamers i juguen una partida d'escacs. Si aquesta opció no acaba de convèncer, si fan taules sense jugar o un dels dos abandona, la segona opció és aconseguir un ambaixador pels escacs. I com que ja es parla dels escacs com a eSports i aquí tenim en Piqué, que té una empresa d'eSports i a més ja ha vestit una samarreta amb un motiu de tauler d'escacs, què millor que en Piqué per ajudar-nos a organitzar una partida vivent al mig del Camp Nou. Hòstia, molt millor, Quan un té una bona idea s'ha de reconèixer. I la tercera opció, si aquesta tampoc acaba de fluir, és la de fer un PogChamp a la catalana. Ja acabem, Un format de semifinals i finals entre 4 de les celebritats catalanes del moment. 2 poden ser els que ja hem comentat, com el Berti i l'Albert Lloreta, i les altres, una podria ser, no sé, per exemple, la Shakira, ja que teníem el contacte amb el Piqué, i l'altra podia ser la Pilar Rahola, perquè no existeixi cap esdeveniment audiovisual sense ella. No. I bé, això és tot. Espero que us hagi agradat i fins la propera.